música. Des d'ahir? Bé, bona nit a totes i a tots. Moltes gràcies per vindre. En aquesta presentació que tenim avui es tanca un cicle de conferències que organitza el Centre Cultural de Castellut sobre diferents autors i autores del nostre poble que han publicat fa poc alguna obra, quasi totes de temàtica científica, en tots els seus aspectes de ciències, tant socials com naturals. Moltes gràcies al Centre per organitzar aquest tipus de xerrades i fer-nos coneixedors de moltes coses que estan fent-se al nostre poble i que moltes vegades no som conscients, que tenim molta gent fent coses de qualitat i no cal anar-nos fora per a buscar-ne. I bueno, moltes gràcies també per organitzar aquesta xerrada d'Irene i no sé si gràcies per posar-me el marro de repositori o que no sé si sàpiga de gràcies. Bé, avui estem per a presentar una obra, un llibre que es diu La poètica dels espais en Vicent dels Estellers. Intentaré no dir moltes coses comunes de Vicent dels Estellers perquè possiblement molts dels que esteu ací sabeu prou més de Vicent dels Estellers que jo. Però sí que podrem preguntar-nos un poc en aquest títol que pot poder ser en alguns aspectes contradictori per a moltes persones que són desconeixedors d'algunes àrees de les ciències o dels estudis. No? És a dir, lo de poètica i espais. No? Sovint, quan pensem en espais, que són els llocs que habitem o que ocupem, doncs podem pensar en aquesta aula, en el carrer, en un barri, en algun edifici, ens sona una cosa molt més tecnològica i més que una persona de la literatura ens ve a la ment un enginyer, un dissenyador tècnic, no? Tots els números, les gràfiques i tot això que avui som capaços d'entendre perquè les matemàtiques no sempre la ment molt bé. I pot ser que aquesta cosa estranya que pugui ser relacionar la literatura amb l'espai, amb coses com si parla d'urbanisme i demés, ens ve, no?, aquesta dicotomia que es parla de coses diferents, d'aquesta fal·làcia que fa moltes que se'ns diu, no?, de les dues cultures, la cultura científica i la cultura humanística, quan es parlen coses totalment oposades i fins i tot contradictòries. Fal·làcies que, lògicament, com molt bé també s'expliquen en algunes pincellades al llibre, no?, i Irene ho estudia, també ve molt bé el poder intentar dissociar, no?, l'urbanisme de les humanitats i que tots i tots reflexionem sobre els espais que habitem. Lògicament, si els espais són els llocs que habitem, on fem la nostra vida, el més lògic és que els poetes també parlen dels espais que habitem i és on fem la nostra vida. I poetes, lògicament, de l'altura de Vicent dels Estellers, que és un dels poetes del poble valencià. No? El valencià tenim moltes coses dolentes, però també tenim moltes coses bones. No? I almenys, no sé si Irene coneix més altres cultures i altres literatures, però bueno, els valencians i els valencians tenim dos poetes del poble. No? Tenim a Miguel Hernández en castellà i a Vicent dels Estellers en valencià. No? I sembla que tenim més coses en comú des que alguns es volen fer veure. No? Lògicament, Vicent dels Estellers que parla de tantes coses nostres, tant de sentiments, tots hem escoltat la inversió com del vídeo, hem llegit el poema dels amants, com que hem llegit alguns versos del mural del País Valencià, aquells que a través de la ficció o no de la ficció narren coses tan nostres que ens fan a través dels seus versos reconèixer-nos a nosaltres mateixa, això va a la literatura, i per això llegim la literatura, perquè malgrat que igual sigui alguna algo inventat, ens reconeixem en ella, també parlen dels llocs on estem nosaltres, perquè al cap i a la fi totes les accions humanes ocorren a un espai. I això ho tenim en l'exemple d'avui, no? Que una xerrada tinga aquesta situació, no?, d'unes butaques i una taula i no es pot analitzar d'alguna forma, no és res solament simbòlic, sinó que també és molt característic. I al cap i a la fi, com tots hem nascut en una casa, a una habitació, hem passat molt temps,
En el cas, com veurem, Irene, també molt temps estudiant tot això, quan vist la Torre del Cafè, que és moltíssim. Tots hem viscut en uns barris, tots hem viscut, hem jugat sota la castella en els carrers, els que hem estudiat fora hem vist les ciutats, al cap i a la fi, i és una de les coses que jo parlant en Irene, no? Quan he anat fent aquests estudis, me n'he adonat, és que al cap i a la fi els espais també configuren la nostra identitat com a persones i com a subjectes. I del que es parlarà un poc Irene avui també és com els espais en els que va viure Vicent Andrés Estellés pues, configuren també la seva poesia. No? Jo crec que és que aquest llibre, com tota literatura, va més enllà de les paraules i aquest llibre també va molt més enllà de Vicent Andrés Estellés i a tots els que el podem llegir ens fa reflexionar dels espais i dels llocs en què habitem i mirar-los d'altra forma, no? Perquè vivim i ens permet també entendre-los, transformar-los. En aquest sentit també, ara que s'ha fet el 25 de novembre per fer algun intent de lligam, ja ens va dir allò, aquell Miller, però personal és polític, perquè ens deia que el que ocorria dins de les cases particulars, privades, també té un component social i polític molt gran. És a dir, que l'espai privat no és un espai privat tal i com el pensem tan llunyà, sinó que és un espai, sobretot, polític i social. Al cap i a la fi, l'espai és allò on no, col·laborem i cohabitem tots i és una construcció col·lectiva. Tot això ens ho explicarà Irene molt millor, lògicament, perquè, bueno, possiblement ens la coneixem d'un àmbit més personal. Jo que he parlat també molt amb ella de les coses que va llegir i que va fer, m'he sorprès buscant coses de tota la quantitat de coses que ha escrit i la quantitat de llocs que ha estat. I mira que m'ho ha contat vegades i li sol fer cas, perquè és una persona sàvia a que més o menys li sol fer cas. Una cosa curiosa també, que quan estava pensant això de la dissociació de les dues cultures, la científica, l'humanística i l'estupidesa que això suposa, és que recordava pensant que explicava Irene que, bueno, va ser així l'any 1992 i tot això, tot això els coneixeu, algunes que esteu així, algunes que esteu així, heu parit i tot, per tant, tot això la coneixeu més que jo. És que en el seu àmbit acadèmic, que va començar lògicament a Castalla i com no podia ser d'altra forma, l'escola pública, quan Irene va estudiar el batxillerat de ciències i ha estudiat el que s'entén una carrera de lletres o humanística. No? És a dir, Irene també ha trencat un poc aquest tòpic de les dues cultures que estan totalment segregades. No? I amb els seus estudis que conjuguen literatura, geografia i urbanisme ho trenca més encara. Irene també, com tots i tots sabeu, doncs, és graduada en Filologia de la Universitat d'Alacant, té un màster en assessorament lingüístic i cultura literària per un màster que està fet per la Universitat d'Alacant i la Universitat de València. Té un màster també en formació del professorat d'educació secundària i és doctor en Filologia Catalana per la Universitat d'Alacant des de l'any 2010. És a dir, el seu doctorat està valorat en lo més de lo més i tractava la seva tesi doctoral sobre la teoria crítica de l'espai en la literatura contemporània, aplicació a la lírica de Vicent Andrés Estellés. A partir d'aquest doctorat i tot el que ha anat fent, la seva activitat és una activitat d'investigació i una activitat docent. Com a docent pues, és professor a la Universitat d'Alacant, és sobretot en el màster de... No, màster no, disculpa. En el màster de secundària i en magisteri, no? És formadora de nous formadors i de nous professors i de nous mestres. I com a activitat investigadora, malgrat que és molt jove, bueno, ja no tant, però jove encara, ha publicat un full d'articles, sobretot, lògicament, de Vicent Andrés Estellés, que és la seva més, diguem-ne, especialitat, tant de, bueno, de la reflexió sobre l'espai de Vicent Andrés Estellés, com del cas de la pèrdua, la mort i el dol de Vicent Andrés Estellés, però també ha escrit sobre dones, que és una qüestió important que també tracta a tot el seu treball d'investigació. Ha escrit sobretot sobre Carmina Sánchez Cutillas, abans estàvem parlant de que va participar en les jornades fa poc, i també ha escrit un article que s'ha publicat fa molt res, de Carmina Sánchez Cutillas. Si no recordo mal, va passar l'exposició itinerant per ací, per Castalla també l'any passat.
Irene doncs, també ha impartit conferències a molts llocs i bàsicament parlant de geografia d'espais doncs, ha recorregut tots els territoris de parla català des de Perpinyà fins fa no res a Elx, no? No sé si a més del sud ha arribat, però bueno, Elx ja està prou en el sud. I les conferències que ha participat també parlen de moltíssimes temàtiques, des de Vicent de Estellets, lògicament, des de la reflexió de l'espai i la literatura, però també a ells, fa res, en una tornada del professorat de València, ens va parlar o va dialogar sobre el paper de les dones en la literatura i on es troben les dones en la literatura, és a dir, fer literatura en una perspectiva de gènere. I també ha trencat fronteres, perquè al cap i a la fi la nostra llengua, per molt que alguns es pensen, no està circunscrita al nostre territori, que és més, no és molt gran, sinó que va molt més enllà. Doncs, el primer pas per carregar el Japó, Irene va fer una conferència a Alemanya. Malauradament, no la va poder fer a causa de la Covid. No va poder viatjar, però sí que va participar en un col·loqui germano-català que s'hauria celebrat a... Com? Que en mig? Jo soc algú alemà, soc aquí, si es porta, s'ha de ser algú alemà, i no sé si ho sé, va parlar a un col·loqui germano català sobre subjectes femenins, crisis i perifèria. Entre les publicacions que té, he trobat un, que desconeixia, que és un llibre que es diu Punt per Punt, sobre fer de l'ensenyament no, per a tots els A2 de València. Ha publicat també en un article en aquest llibre col·lectiu de Carmina Sánchez Cutillas. També ha estat coordinadora del volum 7 de l'obra completa de Vicent Andrés Estellés, una fita molt important per a, no, per a la nostra llengua i les nostres publicacions, i finalment també ha publicat La poètica dels espais en Vicent Andrés Estellés. Les línies d'investigació, i crec que això és el més important, perquè trenca a una perspectiva que possiblement molts tinguem dels estudis de literatura, no està centrat en la lexicografia, no està centrat, diguem-ne, en l'estudi, diguem-ne, més erudit, sinó que les seves investigacions universitàries i investigacions acadèmiques parlen sobre els conflictes i sobre les vides de tots i totes nosaltres, sobre els espais que vivim, sobre els problemes de gènere, i últimament està investigant també, si no recordo mal, perquè m'ha comentat, sobre com, diguem-ne, les diferents crisis econòmiques impacten en les nostres vides i tot això es reflexa també en la literatura. És a dir, la literatura d'Irene és, com deia aquell Gabriel Celaya, un estudi que pren partit i que vol fer una anàlisi de classe, de gènere i de nació del que està corrent als nostres voltants i a la literatura. És fer, no, com allò que va dir Montserrat Roig i definís Irene mateixa a la seva perfil de Twitter, entendre que la cultura és l'opció política més revolucionària. Jo crec que Irene tot això ho compleix perfectament. I per a parlar de tot això, doncs ja ho vaig ser amb ella, que ens parla més com un poc de la seva obra. Gràcies. S'aproxima molt al que ara us contaré, especialment totes les reflexions sobre l'espai i sobre la importància que té l'espai en la literatura en general i en la vida de les persones en particular. Jo us presentaré el llibre que teniu així davant, La poètica dels espais en Vicent Andrés Estellés, que va veure la llum el dia 1 de setembre, el dia de l'entrada. Va aparèixer el llibre a les llibreries i és una síntesi o un compendi que intenta deixar constància, en certa manera, del que van ser els meus estudis de doctorat, que com altres trobem era sobre la teoria crítica de l'espacialitat i que intentava un poc conjugar urbanisme, estudis de l'espai i sobretot geografia amb la literatura, i mirar no, de connectar aquestes dues esferes a propòsit de l'autor que tenim a la pantalla, que és Vicent Andrés Estellés, que com tothom sabeu és poeta. En aquest sentit, tractaré de fer-vos un recorregut sobre quins són els aspectes principals del llibre,
i també quines són les idees principals de la poesia d'este llest, per tindre una espècie de panoràmica i fer una invitació a la lectura que després cadascú, no, ja l'orienta i la circunscriu a les seues condicions i a les seues necessitats en funció, doncs, també del bagatge vital, no? Mireu, aquest llibre, tal com explica també Rubén Adés, està connectat, a banda dels estudis que jo vaig fer durant els anys de la tesi, amb altres dos estudis que estem portant ara mateix en curs, entre la Universitat d'Alacant, la Universitat Jaume I de Castelló, la Universitat de Barcelona i la Pròpia Universitària, gràcies a l'editorial 3 i 4, que són els estudis relacionats amb l'obra completa del poeta, d'acord? Així teniu un poc en primícia la portada del volum 8è. L'any passat, per Nadal, vam treure el volum 7 de l'obra completa revisada, que és una obra que ja estava publicada, això es va publicar en els anys 80, més o menys, amb poc criteri científic. Estelles anava fent paquets de llibres i es portava a l'editorial i els deia publiqueu-me això, i anava fent paquetets i li vam treure 10 volums. Doncs bé, ara uns quants professors universitaris encapçalats pel professor Vicent Salvador i pel professor Josep Morgades van decidir que això se li havia de donar ordre i forma i fer-li un estudi introductori, ordenar-los cronològicament, tots els poemaris que havia escrit d'Estellers, i en això estem. Com us deia, Nadal de l'any passat va ser el volum 7è i ara, si en primícia, teniu la portada del volum número 8 que encara no ha vist la llum i que justament avui l'hem enviat a impremta. A València han començat a imprimir-lo i calculem que en festes de Nadal estarà. Si no són festes de Nadal, estarà en gener, però suposem que fa més d'un mes ja el podrem tindre entre mans. Per tant, el llibre aquest de la pràctica dels espais està molt en la línia de la recerca que estem portant a terme amb la revisió de l'obra completa. Abans de començar, us faig una petita referència sobre quin és el sumari o l'índex del llibre perquè ens fem un poc una idea de què va la cosa, no? El llibre està organitzat, podríem dir, temàticament, al voltant de tres grans eixos que són tres grans referències espacials que, al meu entendre, articulen o li donen forma a l'obra de Vicent Andrés Estellés. El llibre compta amb un pròleg de la meva directora de tesi, la professora Maria Àngels Francés, a la qual li agraeix tota la feina que va fer durant el període de doctorat de llegir-se i revisar, i després durant el període d'edició del llibre, com també el professor Vicent Salvador, que també va ser l'altre codirector de la tesi. I tot seguit ja passem a treballar tres punts, no? La construcció poètica de la casa, la construcció poètica de la ciutat i la construcció poètica de la idea de país o de territori en el poeta, d'acord? Per tant, amb aquest punt de partida, jo m'he anat plantejant algunes preguntes per intentar també entendre un poc per què jo vaig fer aquest llibre o per què jo vaig fer aquest estudi i si és que pot tindre algun interès per a la gent normal, bàsicament, perquè passa molt en els estudis universitaris que a la universitat fem coses, fem llibres, fem articles que els publiquen editorials molt prestigioses o revistes molt prestigioses i després això no s'ho llegeix ningú. Perquè es queda dins dels murs de les universitats i no acaba de tindre cap tipus de sentit. S'ho llegeixen tres professors d'una facultat, dos d'una altra i un de l'estranger si tens sort. I al final això no acaba de circular i has fet molta faena que no ha tingut impacte o que no li ha tirat una mà a ningú per entendre res. Per tant, des d'aquest sentit jo m'he fet algunes preguntes per intentar abocar una miqueta de llum. En primer lloc, per què un llibre sobre poesia i espais, no? Pensant, i crec que aquesta foto és simptomàtica, perquè a més quan estava començant a preparar la presentació buscava una foto de Castalla, aquesta foto en concret és de l'any 1888, pensant, en realitat jo crec que vaig fer este llibre sobre els espais en què s'han d'anar les estrelles, però en realitat volia fer un llibre sobre els espais de l'obra de Pelicoló. És com el consol, no? Potser el que ja algun dia el faig, no ho sé. De moment he d'acabar això i ho veuré com. Però en realitat l'origen del meu interès per l'espacialitat o per com la literatura ha parlat dels espais no és un altre que la lectura i el coneixement de l'obra d'Enric Valo. Una lectura i un coneixement
que, com també ha comentat Rubén Adés, en el meu cas van lligades indefectiblement a l'escola pública que posa pena de Castalla i a l'IES del Rei Valor de Castalla, perquè gràcies als mestres, especialment a les mestres que vaig tindre allí, jo vaig conèixer l'obra de Valor, les rondalles, després les narracions curtes i després el cicle de Cassana, i a més les vam conèixer, crec que jo, i com a mínim tota la meva classe, amb la perspectiva d'entendre que l'obra d'Enric Valor era l'obra que parlava del nostre poble, que parlava del nostre país i que qualsevol valencià fora de Nassora o de Carlet es podria sentir identificat, però és que era el nostre poble, és que tenim la meravellosa sort d'haver tingut un escriptor que ha escrit sobre el Carrer Major, que ha escrit sobre la processó del dia 1 de festes, que ha escrit sobre els masos de Castalla i que ens ha explicat com entra el vent per la folla quan és hivern o quan és estiu. I se torna la té tot el món. Per tant, en realitat el meu interès pels espais és gràcies a Enric Valor. És interès personal, després, tal com vaig anar avançant en la carrera, va anar portant-me altres coses, no? I en un moment determinat de la meva vida, Sant Andreu Estellés es va creuar en el meu camí perquè li vaig trobar amb l'ortopedia de Lucía el llibre de meravelles a mon pare i a ma mare, que tenien a la biblioteca de casa, que curiosament ells li l'havien robat a algú, però no saben a qui, perquè el llibre no és seu, perquè té anotacions i no és la seva lletra. Per tant, és la història del robatori consecutiu. Ara me l'han tornat a robar ells, jo ja no ho tinc. I vaig començar a veure que aquelles identificacions que jo trobava en Valor en Estellés també es podien trobar. I que hi havia moltes coses que connectaven la manera de parlar dels espais, perquè eren espais coneguts i és una literatura relativament senzilla de llegir, no? En aquest sentit, vaig veure que podia ser un camí per a començar a explorar i trobar-li cert interès científic amb la intenció de posar en diàleg algunes disciplines que sempre m'havien interessat molt, com especialment la geografia, l'arquitectura no, perquè no en tinc ni idea, perquè jo més allà de sumar dos més dos ja les matemàtiques, això no és el meu fort, però sí que trobava que les podien connectar i utilitzar totes les coses que els geògrafs ens havien explicat per a mirar de llegir la literatura d'una altra manera. A tot això, el punt de partida del llibre i també el punt de partida de moltes de les coses que ha explicat Rubén, especialment dels articles i de les intervencions que he fet en alguns congressos, és fer-me una altra pregunta i és entendre o plantejar què és la literatura o què és, no, això és molt pretensiós. Quina és la funció de la literatura, no? En concret, plantejar si la literatura és simplement una obra d'art o si la literatura té una funció en la societat, en la nostra societat, en tot l'entramat de persones que conformem la societat. Jo recordo una volta, fa molt de temps, jo ja havia començat a carregar, però fa tranquil·lament 10 anys, que Rubén i jo vam tindre una discussió sobre aquest tema, jo no sé si tu te'n recordes. I discutirem sobre si l'art és art i ja està, o si l'art té una funció social i política per a condicionar i determinar el comportament de les persones. Jo pensava que l'art era art i que l'art per si mateix, per fer bellesa i propiciar quants sentiments en les persones, ja era suficient. Però ara mateix penso tot el contrari, en realitat. Així que em desdic de la presa llarga, que vol dir-me. Per a mi l'art, i en concret la literatura, és un producte social, és a dir, és una cosa que hem construït i que hem fet les persones. I totes les coses que fem i construïm les persones estan marcades per qui som, què pensem, on vivim, en quin moment ho fem i quines condicions tenim al nostre voltant. És per això que jo quan vaig començar a fer el llibre, el punt de partida per a treballar la literatura des d'ací és un engranatge teòric que si diu estudis culturals que entenen que la cultura, tota la cultura i totes les pràctiques culturals del cinema, l'escultura, la pintura, la música, tot, està condicionat socialment i políticament. Per tant, jo a partir d'ací entenc que la literatura és una pràctica cultural, és un producte de la nostra cultura que ara té forma de llibre, o té forma de conferència, o té forma de recital, segons com, i que aquesta pràctica cultural, aquests discursos, estan determinats per les tensions socials, per el que passa en el moment d'escriure els llibres. En el cas de Sant Andreu Estellés,
que això no us ho he dit a l'inici, però ell naix en 1924. Per tant, quan esclata la guerra civil, ell té 12 anys, és una persona ja més en aquell temps conscient, plenament conscient del que estava corrent, i en conseqüència, quan comença la postguerra a partir del 39, és ja una persona major, entre cometes, no? Per tant, té una consciència plena de totes les desgràcies i tot el que havia anat ocorrent del 36 al 39 i tot el que ocorre durant l'etapa del franquisme. Aleshores, aquestes tensions socials i aquestes conjuntures en les quals ell viu condicionen molt el contingut de la seva poesia, però sense cap dubte. De la mateixa manera que l'obra, sobretot les narracions llargues d'Enric Valero en el segle de Casa, expliquen tres moments històrics de la història del País Valencià amb molt de detall, Estella és el mateix, però des de la poesia, des d'un altre punt de vista, però la faena és molt semblant, no? Per tant, aquestes tensions estan dins de l'obra poètica i estan ahí dient-nos alguna cosa sobre el moment en què ell va escriure. Tingueu en compte que ell comença a escriure aproximadament el 1953 i no para d'escriure pràcticament fins als anys 90. Mor en el 93. Mor molt jove, però està pràcticament 40 anys escrivint. Per tant, des d'aquesta perspectiva, jo em vaig plantejar que per analitzar l'obra de Cellers i per analitzar com ell havia estat parlant de determinats espais, com especialment és la ciutat de València, havia de tindre en compte en quin context econòmic, social i polític ell havia escrit i això com s'havia reflectit en la seva obra. Ara bé, totes aquestes qüestions, quin tipus de relació o quina vinculació tenen amb la representació dels espais o amb la representació literària dels espais? Com també comentava ara Rubén, el plantejament inicial és entendre que si la literatura és un producte que fem les persones, per tant és un producte social, l'espai on ens movem les persones també és un producte social. Justament l'exemple que tu posaves, no? El fet que estiguem distribuïts així és una decisió. Això no és així, ni sempre ha sigut així, ni haurà de ser així sempre. El fet que jo tinc un micròfon, una taula i estic així i vosaltres estigueu allà, tots junts mirant-me a mi, ja és una relació, no? Jo tinc com el poder així de poder parlar i projectar i vosaltres esteu allà en una posició un poc més passiva, escoltar i intentant no adormir-vos. Aquestes situacions espacials són decisions. Són decisions també que, per exemple, els centres de les ciutats siguen entorns on els carrers són estretets i les voreres són estretetes i hi hagi molt de trànsit i estigui tot molt amontonat i que després on estan els grans centres financers de moltes ciutats, pensem en París o en la City de Londres, siguin grans avingudes, en grans disposicions espacials, grans edificis que estan fets perquè la gent arriba en cotxe, per exemple. No? Això no són coses casuals. Les condicions econòmiques i socials del moment en què es dissenyen les ciutats fan que tinguin una forma o que en tinguin una altra. O si pensem en les nostres cases, el fet que les cuines estiguin sempre orientades cap a les galeries, penseu en la disposició de la vostra casa, que sigui un pis o una casa, generalment les cuines estan a la part de dins i els lavabos normalment també. Això no és casual. En un cantó, això és a causa que en condicionament de gènere, les coses que es fan a la cuina les fan les dones i les dones sempre han d'estar confinades des de les cases treballant, per tant estan allà dins amb amagadetes, i un altre cantó, el fet que els lavabos estiguin a la part de dins, en els lavabos es fan coses que estan així lletges i proscrites, no? La higiene corporal i tot això, doncs això no cal que es veja des de fora, per tant ho deixem a la part de dins. I els espatxos de les cases, els menjadors, estan a la part de fora de les cases, per a tindre bones finestres, que es veja la llum, que entri la llum, que fins i tot es puga veure des de fora, quan en realitat, habitacions que necessiten més ventilació que una cuina i un lavabo, ja anireu, eh? Però es fa totalment a la inversa. Doncs bé, tots aquests condicionants que afecten la nostra vida, Estellés en parla. I en els poemes d'Estellés tot això es veu, perquè la poesia d'Estellés és molt peculiar en el sentit que John Fuster ho va dir, és com un vòmit de llengua molt narratiu, no? Estellés diu que és... Fuster diu que la poesia d'Estellés és com una novel·la de Balzac. És a dir, una novel·la detallada, realista, ben acurada, de dir que és la realitat d'una societat concreta. Doncs bé, en els espais ocorre això. Ell detalla molt bé com són els espais, especialment la ciutat de València, que és el seu gran amor,
Estrelles tenia dos amors, la seva dona Isabel i la ciutat de València. No sé qui apareix més dels dos en els seus llibres, però o sigui, ens posarem a contar quals era apareix més València. Eixe és un espai, l'altre gran espai és sa casa, com a indret també se suposa que escrivia, o això diuen els poemes, però en realitat no escrivia en casa. I després també un altre gran espai que és entendre què és el País Valencià, quines són les seves comarques i tot l'aspecte geogràfic, en el sentit que s'escriu de muntanya, rius, etc. Tot això. Doncs bé, tots aquests espais que reflecteixen aquestes condicions socials del moment d'escriptura són estudiats des d'un punt de vista teòric i de la filosofia i de la sociologia pel senyor que tenim aquí darrere, que és un filòsof francès que li diuen André Lefebvre, i escriu un llibre que es diu La producció de l'espai, en què explica tot això. I aquesta síntesi va quedar que jo us he fet, doncs aquest senyor ho explica molt millor que jo. Però té una idea que a mi em va servir molt per gestar aquest llibre, que és la fal·làcia de la transparència espacial. I és el fet que justament us deia, no? Entendre que els espais són neutres, que la disposició espacial on nosaltres vivim és així perquè és així i ja està, i que això no condiciona les nostres vides. Doncs aquest senyor deia, no. Sí que condiciona les nostres vides i els espais tenen aquesta forma perquè algú ha decidit. I generalment ho han decidit els planificadors de l'espai, que no són els arquitectes, no són els geògrafs, no són els tècnics del territori, sinó que són les altres esferes de la política i l'economia. Això són els que pensen. Els altres executen, però els que pensen són els altres, són aquells. Doncs aquesta fal·làcia que ens diu això, que tot espai és així perquè algú ha decidit, em va servir per a fer algunes investigacions al voltant de la ciutat, de la casa i del territori en Estellers. En aquest sentit, el plantejament que hi ha darrere, no, o que complementa això que vos estava dient, és entendre que la literatura modifica la imatge que nosaltres tenim dels llocs. Però és que els llocs on vivim, o els llocs que visitem i que transitem, si nosaltres fórem escriptors, també condicionarien la nostra manera d'escriure. Exemples. El fet que tothom tinguem al cap la imatge de París com la ciutat de les llums, per exemple, no? Com una ciutat amable, de grans avingudes, bonica, passejable, segurament així hi haurà molta gent que no ha estat a París. I aquesta imatge ja la té. La té o bé perquè ha vist pel·lícules, o perquè ha vist obres de teatre ambientades a París, o perquè ha llegit Notre Dame de París i se n'ha fet aquesta caracterització. I a més, si nosaltres fórem escriptors, la manera o la perspectiva que nosaltres donem quan descrivim un lloc està condicionada per tot això que ja hem vist, però també tot això que hem llegit, tot això que hem vist al cinema. És a dir, és un viatge d'anada i tornada. Els espais, els llocs, els paisatges que veiem, els veiem així perquè hem tingut contacte amb la literatura, amb el cine, etc. I nosaltres, quan som creadors, donem una imatge determinada del que nosaltres som i del que nosaltres veiem en aquest espai i també del que ja hem après. És un mix, no? Doncs bé, tota aquesta perspectiva, tot aquest paraigua teòric em va permetre pensar una cosa, i és que Estellers, quan parlava d'aquests espais, de la ciutat de València, de sa casa i després del País Valencià com a geografia, tenien una estructura que jo entenc que podríem dir que és concèntrica, és a dir, és com quan cau una pedra en un bassal d'aigua i tenim el centre i van generant-se redolins concèntrics al seu voltant. Doncs el centre, per a mi, o des de la perspectiva que jo he estudiat en el llibre, per a mi, el centre de la poesia de Sant Andrés Estellers és sa casa, és ser conscient de la idea de casa, de dir, estic en ma casa escrivint, i ser conscient que ell és escriptor, i hi ha molts poemes, sobretot en la poesia dels anys 50, de la postguerra, en què ell explica, és de nit, estic amb la màquina d'escriure, i sent els veïns, sent una dona que està escurant, sent un no sé qui que està mirant la tele, sent el soroll dels trens que passen per la finestra, sent els sorolls de les trompetes del ball de diumenge, sent el soroll de la fira de Nadal, des del silenci de la nit. Per tant, ell ahir comença a ser conscient de la seva condició d'escriptor i del fet d'estar allà a sa casa, com un ratolinet, escrivint. A partir d'ahir,
comença a conjugar l'interès per escriure sobre el món domèstic amb l'interès per escriure per la ciutat de, sobre la ciutat de València. Que això ocorre sobretot en el poemari més conegut i més llegit en aquest país, que és Llibre de Meravelles, que és un poemari que s'escriu més o menys entre l'any 56 i l'any 58, però que no es publica fins a entrats dels anys 70. No? Hi ha molts anys de decalatge, però és el gran llibre sobre la ciutat de València. Algú que no hagi estat mai a València, si llits Llibre de Meravelles, és com si haguera estat. Bàsicament perquè les descripcions són molt reals i estratègies que ell explica d'anar en metro d'ací a ací o agafar el tramvia d'ací a allà són molt transparents. I després d'això, quan acaba la postguerra i comença a avançar el que se suposa que no va ser l'inici de la transició a la democràcia, ell escriu un altre gran projecte editorial, que és el Mural del País Valencià, que és una espècie de tractat de geografia de les comarques valencianes. I hi ha una cosa que, bueno, ara en el treball editorial que estem fent d'editar l'obra completa, m'he donat compte, i és que no sé si estan tots els pobles valencians en el Mural del País Valencià, perquè no he fet el recompte, però sí que sé que Castalla no està. Està Monòver, està Sant Vicent, està Alcoi, però de la Foia no hi ha cap poble, ni Castella, ni Militi, ni Unil. Banyeres, quina està, la Cosentaina... Jo no sé l'home que li va passar, però va decidir ignorar-nos completament. Així que si algun dia algú troba o té constància d'algun poema d'Espellers dedicat a la Foia o a l'Alcoi en general, feu-me-ho saber, perquè seria bonic tenir-ho present i poder-ho editar. Bé, doncs, ell en aquest llibre no, parla de tot això que és el país, no? Per tant, l'estructura concèntrica que jo he utilitzat per explicar els seus espais com un poc en aquesta línia. Per això us he posat aquesta imatge, no? Perquè es veu un edifici obert pel mig i es veuen tots els detalls de les cases, no? Els senyors que estan així asseguts, allà tenim una banyera, un home que està en la seu, tal, no sé què. Darrere tenim la vista de la ciutat i en perspectiva allà darrere tot el que és l'ample i llarg del món. Estelles és un poc això, no? De més cap a dins als espais de més cap a fora. I això va fent-ho des dels anys 50 fins a ben entrats dels anys 70. Aixos tres grans espais en el llibre estan explicats en tres punts, no? El primer que és la casa i més en concret la casa del dol, perquè cadascun d'aquests espais està vinculat temàticament a un element o a un aspecte principal. En concret, la idea de la casa i la idea d'habitar un espai interior, que en principi hauria de ser un espai de protecció, en Estelles és complex, no? Perquè quan ella comença a escriure sobre aquest tema, ho fa sobretot a partir de l'any 55-56. I en aquest moment li passa una cosa. Ell té una filla i la xiqueta als 3 mesos d'edat és mort. Té una mort de cuna i la xiqueta es mor. Era la primera xiqueta i això li genera un trauma enorme. Com a poeta i com a persona. Però com a poeta té un reflex molt interessant en la seva obra i és que justament la necessitat de parlar de la casa, a banda de ser la casa en silenci que de nit està allà escrivint, també és la casa en la qual ell passa tot el procés de dol per la mort de la xiqueta. I aquesta construcció literària del que és la casa, en un primer lloc és una casa hipernegativa, perquè és una casa molt desagradable, molt fosca, molt lúgubre, que li fa sentir molta pena, i en determinat moment comença ell a fer el trànsit, i en determinat moment perquè el procés de dol avança, i en els poemes es veu com avança el procés de dol, la casa comença ja a convertir-se en el refugi de recuperar-se i dir bé. Ha passat això, doncs, a partir d'ací, deixa d'entendre ja la casa com aquest lloc de patiment i ja entenc la casa com un espai de felicitat a la meva dona i als fills que posteriorment tindrà. Ahí teniu els punts de l'índex, no? De la construcció poètica de la casa. Ací simplement us volia citar un poema, perquè té molta de classe que ho diu ell, que ho diu jo, que explica molt bé tot això de la casa com a element negatiu pel patiment que suposa el dol, no? I ell diu, imagineu-vos un senyor a sa casa a fosques, en el menjador, intentant
l'escriure i diu: i el silenci absolut, un silenci de nínxol desocupat encara, però que està comprat, encara buit allí, entre els nínxols ja morts. Veig els nínxols, encara buits, encara sense morts, i ja vells, quan vaig al cementeri. I de sobte, al despatx, aquesta nit, em sé dins d'un nínxol d'aquells, i m'entren unes ganes horribles de plorar, i tots dormen. I és just que tots dormen, ho sé, i això no és ningú nínxol, això és el meu despatx. I em sent, sense taüt, ajagut en un nínxol. Encara viu, ho sé, i no puc evitar. El pes del dol, aquest poema és de l'any 56, el pes del dol és amb bèstia, que fa una metàfora i entén que sa casa, que el despatx on està, és com el nínxol on està la seva xiqueta, i això li genera una ansietat terrible. Els poemes són devastadors en aquest sentit, quan està parlant de la casa, del silenci i del patiment, però això va evolucionant i va donant altres formes, no? I arriba un moment que escriu un poema en l'any 50, al principi de l'any 57, en un poemari que es diu La nit, i escriu un poema que es diu La casa, ara sí. I este és un trosset, no? Que repeteix. És un poema llarg i repeteix diverses vegades. Diu: després de certes coses, s'ha de tornar a casa. Quan sembla que ja tot ha passat a conclòs, s'ha de creuar la nit encara. S'ha d'anar lentament i humilment encara cap a casa. La metàfora de la casa canvia radicalment i ja no és la casa aquella del patiment, és la casa de reconstituir-se, de refugiar-se i de tornar a ser una persona que avança en el procés de dol. Per tant, la primera part del llibre, no, se centra en estudiar una miqueta com evoluciona aquest pensament de la casa. I al final, en un altre poemari que ja és de l'any 58, ell fa uns versos perquè tot el procés de la mort de la xiqueta li ha generat un canvi de pensament i li ha generat un sentiment de solidaritat molt gran amb totes les persones que en aquests anys de la postguerra patien fam, els havien matat familiars, o havien anat a l'exili, o havien desaparegut, i escriu els següents versos. I diu: no vull trair qui lluita, qui passa son o fam. Ho he dit, ho torno a dir. No rectifique res, car estic on estava i estaré on vaig estar. Al seu lloc, a sa casa. Amb els meus, amb els pobres que treballen i esperen, que no saben llegir, que cauen i que blasmen, i demanen perdó a la Mare de Déu. La mort m'ha despertat un vast amor per ells. Tot l'impacte de la mare de la xiqueta en este poeta, en compte d'acabar en una poesia supermetafísica, acaba en un raonament de dir: jo, que estic patint i que sé el que suposa el patiment d'una pèrdua, m'identifique amb totes les persones que per les condicions socials de la postguerra estan patint. I a partir d'ahir comença a tindre interès per el que passa portes enfora. No? I és un poc el que explicava Rubén. La frontera entre l'interior i l'exterior, o entre el que és privat i el que és col·lectiu, es difumina en el poeta. I ell ja està acabant el seu procés de dol i diu: vale, jo estic fotut, però els altres també. Anem a fer el llegam per a provar d'avançar en tot això. I comença aquesta primera ensenya la poesia més política, no? de més contacte amb la postguerra i amb totes les temàtiques de postguerra. I l'escenari és la ciutat. En aquest escenari de la ciutat, que és València, pràcticament el 90% de les voltes és València, sobretot és cap al centre de la ciutat, ell parla de diverses temàtiques. Una és la repressió política i dos altres que són fonamentals, que són l'amor i la sexualitat. Perquè a partir d'aquell moment apareix en escena un gran personatge que és Isabel Lorente, que és la seva dona, no? I li dedica molts poemes d'ells dos festejant i passejant per la ciutat. Per tant, el centre del llibre, no? La part central, parla sobre això, sobre els usos literaris de la ciutat, les primeres referències, després les geografies quotidianes, és a dir, què ocorre, quines imatges de la vida quotidiana de la ciutat poetitza l'autor, i després com parla de l'amor i deixa postguerra. Així, simplement, la temàtica de l'amor en Estellés és molt coneguda, sobretot en el poema dels amants. No hi havia València dels amants com nosaltres, no és casual que siguin amants i que estiguin a València. Això és així per les condicions del poeta. Però ara, en un altre sentit, us volia fer referència a aquest poema que teniu així, que no sé si el veureu perquè sou un poquet pixelat, però és, crec, un bon exemple per a veure com això de realitzar els espais en el poeta funciona.
pas mortal, i és un poema de llibre de meravelles que té una forma peculiar i té un contingut peculiar, perquè tot el poema són noms de carrers i de ponts de la ciutat de València. Té certa musicalitat, però així a simple vista, sentit, no n'acaba de tindre. El que passa, no comença a dir, que de cavallers, la nau, bailem, comèdies, barques, trànsits, i així en 50, no sé, un fum de topònims, no?, de la ciutat de València. I al final, jo en negreta us he marcat l'últim vers, que és que està així separat del cos del poema, i diu, i la venida del doncel Luis Felipe García Sánchez. Tu dius, jo que sóc un carrer, ja va, no? Doncs bé, no és un carrer, ja va, i aquest poema representatiu d'això de la fal·làcia de la transparència espacial que deia abans, els espais no són neutres ni són així per casualitat, i aquest poema es veu molt bé perquè, si vos fixeu, tota la part de dalt, tots els poemes, totes les referències de carrers, són noms tradicionals dels carrers de València. Carrer de les Arellanes, carrer dels Campaners, carrer de Colom, carrer dels Cavallers, carrer de Serrans, carrer de Bonaire, carrer de el Passeig de l'Albereda, carrer de Correus, carrer del Temple, carrer de la Reina Cristina, Palàcia de la Reina Cristina, Poeta Querol... Són els noms tradicionals de la ciutat de València, però passa una cosa en l'últim vers, i és que ixe no és el nom del carrer. Algú sap quin carrer és? Això és l'avinguda del Port. L'avenida del doncel Luis Felipe García Sánchez és el nom que el franquisme li va donar a l'actual avinguda del Port i anterior avinguda del Port. El franquisme va fer allà un parèntesi i li va posar aquest nom. I és curiós que Estellés ho faça i no li posa avinguda del Port com era d'esperar, igual que posa el carrer de la Mar o el carrer de les Avellanes, perquè això és una queixa. Això s'ha escrit l'any 56 i ell està dient, mireu, València és tot això i ara ens l'han convertit en això altre. Este senyor, el doncel Luis Felipe García Sánchez, espereu-vos que tinc la xulla, perquè és que la història és un poc rocambolesca, és el fill, a veure que no m'equivoque, d'un general, a veure, espera, un segon, sí, d'un periodista i escriptor de València anomenat Federico García Sánchez, que va morir l'any 64, este senyor. Este senyor era periodista i escriptor franquista, que va destacar en aquella època per ser un divulgador del LEC espanyol real i un dels màxims representants del gènere del charlisme, que era anar a fer xarles en cafès i tertúlies per a conèixer la gent de les virtuts del règim. Doncs bé, la importància d'aquest senyor, de Federico García Sánchez, fa que el règim li canviï el nom a la gran avinguda del Port i li posa el nom d'un fill que va morir a bord d'un buc de guerra, que era el Baleares. Este xic, el Luis Felipe este, era mariner, però no tenia rang, era un militar ras. El cas és que durant la guerra aquell buc va naufragar i este xic va morir, però no era un heroi de guerra com el que se'n tenia com a tal. El que passa és que per ser fill de qui era, el franquisme va dir, li farem honors, acontentarem el pare, que era una persona molt influent en aquell moment, i a l'avinguda del Port li posarem el nom d'este senyor. I Estellés, hàbil com era, diu, doncs mira, jo això ho he d'explicar d'alguna manera, i com que la censura havia de passar, doncs aquesta va ser la manera que va trobar, i va ser la manera de dir, mireu, els espais no són neutres, els espais són així perquè algú els decidís, i els noms dels carrers, si no anireu la toponímia, també. En última instància, per no fer-ho ja massa més llarg, vos faig unes pinzellades del que és l'última fase del llibre i com avança la investigació, i és que després de parlar de la ciutat, Estellés diu, molt bé, ara he de parlar de l'entorn que acompanya aquesta ciutat, que és tot l'entorn del País Valencià, i com que estem en un moment, estem en l'any... Ell diu en els seus testimonis que comença a escriure el mural del País Valencià, que és un llibre que té 2.000 pàgines, escampat en tres volums, que parla de totes les comarques i tots els referents geogràfics. Ell diu que comença a escriure en l'any 75, diu que mor Franco i es posa a escriure. Ara estem veient que no, que s'havia posat abans. A principi dels anys 70 ja s'havia posat a fer poemes i després els recupera i els posa en un mural del País Valencià.
Siga com siga, finals del franquisme, ja no és postguerra, és un altre moment polític de la societat valenciana i del context de l'Estat. I aleshores ell comença un projecte poètic complementari a tot això que us deia, que és dir, vale, tinc una ciutat i tinc una casa, però necessito saber quin és el meu país. I a través de la poesia, i seguir un poquet el testimoniatge que ja havia començat Joan Fuster amb els textos de Nosaltres els valencians o el País Valencià, de dissenyar i començar a parlar de què era el País Valencià, doncs estic llegint el mateix, però per la literatura, per la creació. I així, en el punt tercer del llibre, utilitzo un concepte que crec que és bastant útil, que és el concepte de territorialitzar. Estella fa un llibre, però alhora també funda, metafòricament, el que són les bases del País Valencià contemporani, no? I utilitza la literatura per a dir, som això, intenta fer un pacte, som això, venim d'ací i volem anar en aquest sentit, no? No és un tractat polític, però s'hi acosta, en certa manera, no? I és idea de territorialitzar, que ve de dos filòsofs, com són Deleuze i Félix Guattari, a mi em van ajudar a dir això, doncs este senyor funda un territori, i funda, entenem, com una pàtria de paper, en els seus llibres. I ell, hi ha un moment que escriu aquest poema i fa notar aquest desig que té, no? I diu, és un desig. El desig d'escriure llargues cartes, cartes amorosíssimes, sense saber què dir ni a quin nom adreçar-les. Un desig, el desig d'inventar una pàtria, un lloc al mig del qual hi ha qui espera la carta que ningú pot escriure si no sóc jo. Eixe desig d'inventar una pàtria és que veu que el règim va acabant-se, que la dictadura, en teoria, s'havia d'anar acabant i que hi ha un projecte territorial a definir. Qui som els valencians i què fem en este món? I aleshores ell es posa les piles en aquest sentit i hi ha molts poemes que parlen sobre aquesta necessitat d'escriure una pàtria de paper. Eixe discurs va avançant, perquè ja us he dit, l'obra d'Esteller és enorme, i hi ha un moment ja, això és de Mural del País Valencià, en què diu, molt bé, crec que ja ho tinc, no? I a través dels poemes diu, he intentat, amb lletra petita, el brusc mosaic del patiment del poble que vigilant espera l'alegria. El poble que ha patit tota la postguerra i tota la dictadura està esperant la democràcia. Diu, no és testament, car els meus morts no testen. És manament i és, pot ser, testimoni. Ell vol testimoniar com és aquest procés d'adveniment de la democràcia i posar aquestes bases del projecte nacional. I a partir d'ahir, tot el Mural del País Valencià, per això parlant de totes les comarques, de totes les referències, exacte de la nostra, i va fent tot un recorregut al llarg del que és la geografia valenciana. Per això us deia que, per a mi entendre així en cercles concèntrics l'obra d'Estellers, m'ajuda a entendre també com és la seva literatura, perquè és des d'una cosa molt personal i molt íntima i molt concreta a unes idees que donen una consciència de formar part d'una col·lectivitat, en aquest cas del País Valencià, i d'entendre's dins d'un conjunt social. En síntesi, no, el llibre ve a dir un poc això, que les preocupacions que hi ha al món són les preocupacions que té el poeta, i a l'inversa, les preocupacions del poeta són també les que estan en el món, en la societat, i es connecta a aquesta esfera pública i a aquesta esfera privada a través de les metàfores que ell fa sobre els espais. Perquè l'espai, a banda de ser una temàtica, és un mecanisme, no?, per a expressar aquest interès de connectar el que a mi em passa amb el que li passa a la societat, i el que li passa a la societat amb el que em passa a mi, i ell dona la seva visió particular i concreta del món amb un filtre ideològic clar i amb una intenció artística molt determinada. I en síntesi podríem dir o podríem arribar a plantejar que aquest contingut literari de l'obra d'Estellers és producte o és el fruit d'una interacció constant entre el jo i el nosaltres. I això ell sempre ho deixa molt clar en la seva obra, i és que quan sempre diu que ell no vol trair si passen fam o si passen son, és perquè ell és un d'ells que en algun moment de la seva vida ha passat son o ha passat fam, bé fora pel context o bé fora perquè hi havia ocorregut en el seu àmbit personal. I si fa no fa, més o menys és això el que intenta explicar el llibre,
i intenta apropar una miqueta de llum per a entendre o per a explicar per què Sant Andreu de Cellers és el poeta del poble. Jo crec que no és casual aquesta etiqueta, sinó que és el poeta del poble, perquè en realitat se sentia part del poble i les preocupacions de la gent normal estan dins de la seva poesia. No és un nom que se li va posar aleatòriament. Així que això és tot. Estiga la folla castalla en el mural del País Valencià, pot ser que tingui que veure en què ja estava descrit per Enric Valor? No ho sé. Per exemple? No ho sé, sembla que... No sé si m'aventura dir això, però que se llegi Enric Valor no acaba ben de tindre bueno, molta amistat. No sé, crec que no s'entenia molt, però no ho sé. A mi crida l'atenció perquè és molt bo, clar, jo i buscant, però no hi havia. Però sembla que va un poc per allà. Que també ho tenim bé, tenim més novel·les que ningú en tot el país. No, no ens queixarem tampoc. Per cert, la papereria sempre ha portat llibres. No perquè feu fer-me autopropaganda, sinó ells han fet la comanda i han portat els llibres que us sàpiguen. La ciutat de València, per ells, que ha dit en el poble i la ciutat de València. Lliure de la vida. Però també hi havia més llibres, no? Sí, sí, sí. Almenys a més és un llibre de la ciutat de València. Però per ells també. Sí, apareix en molts altres llibres. La ciutat de València és protagonista de Llibre de Meravelles, però per exemple, el Mural del País Valencià, la primera part està dedicada a València, a la Fundació de València, amb l'entrada de Jaume I, per exemple, i després és una ciutat que continua apareixent en la poesia de 60 i de 70. No desapareix mai de l'obra. On més crida l'atenció és ahir, però en tots els altres poemaris sempre hi ha referències, o algun carrer, o algun bar, o algun cinema, perquè és que ells van ser un cinèfil increïble. I sempre hi ha referències, sempre. No cal pensar. Bueno, si no pregunta a ningú, després ara va dir que... quan has parlat de que a partir del dol de la seva filla, bueno, que m'ho has contat fa temps, però he caigut ara, i no sé si ho has mirat, o pot ser impresa, que a partir del dol de la seva filla simpatitza amb tots els que han patit dol, és a dir, amb tots els perdedors dins de la història de la nació, m'ha recordat molt a Walter Benjamin i les tesis de la història, de com el futur s'ha d'escriure pel testimoni, que també es parla molt del testimoni, dels cadàvers del passat i com acaba la fi la construcció de l'esperança del futur és, diguem-ne, una forma no, de complir amb els morts sobre els que estem, no? Bueno, que estem en els conèixer i tot això, però este país ve molt bé i, bueno, este hi és, no? O com que dins vol fer les tesis de Walter Benjamin al País Valencià. Sí. Sí. Jo no vull treballar des del seu punt de vista, però sí des de la idea de testimoni, no? Si utilitzen en Amèrica Llatina i van en un sentit així similar, per entendre que per encarar el futur s'han de saldar els deutes amb el passat. I això hi ha un altre poeta català que ho explica molt bé, que és Blai Bonet, que és mallorquí, i ell diu: la història generalment la necessita sempre els vencedors. Ara és necessari que comencem a escriure una altra història que saldi els seus deutes amb els que tradicionalment han perdut. Però m'apunta la referència de Benjamin per a pròximes edicions. Doncs, deixa'm dir.
Doncs ho deixem així. Moltes gràcies a tots. Per si no ho sàpiga, demà el centre ha organitzat una baixada.